La Ciutat de la Justícia de Barcelona i l'Hospitalet de Llobregat és el major centre d'administració de justícia de l'Estat espanyol. En aquest edifici avantguardista i funcional, projectat per l'arquitecte David Chipperfield i inaugurat el 2009, hi treballen 3.000 persones en 159 òrgans judicials, unitats de fiscalia i unitats forenses de l'IMELEC. A la Ciutat de la Justícia hi ha 3 arxius pertanyents a la xarxa d'arxius judicials de Catalunya, dependent del Servei de Documentació i Arxius Judicials de la Direcció General de Modernització de la Justícia del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Aquests 3 centres d'arxius són un arxiu central pels jutjats del Partit Judicial de Barcelona, un altre arxiu central pels jutjats del Partit Judicial de l'Hospitalet de Llobregat i un arxiu judicial territorial que dona servei als partits judicials de Barcelona i l'Hospitalet de Llobregat. Aquest complex arxivístic custodia més de 47 quilòmetres lineals de documentació i té una capacitat d'arxiu de més de 62 quilòmetres, distribuïts en 35 dipòsits d'arxiu en una superfície de més de 6.000 metres quadrats. Els arxius judicials custodien la documentació semiactiva i inactiva produïda pels òrgans judicials en l'exercici de les seves funcions, tot garantint-ne la seguretat i la integritat, així com també el control de les condicions ambientals i de conservació que impedeixen la deterioració dels documents. Els arxivers de la Ciutat de la Justícia gestionen l'accés i la consulta de la documentació de manera ràpida, segura i eficaç, normalment d'un dia per l'altre i, en casos d'urgència, de forma immediata. Organitzen i supervisen les transferències de documentació dels òrgans judicials. Formen i assessoren el personal de les oficines judicials en relació amb la gestió d'arxiu i amb la informatització de la gestió documental. Des de la Constitució de la Junta d'Expurgació de la Documentació Judicial de Catalunya, els arxivers han d'aplicar les seves disposicions en matèria d'avaluació i tria de la documentació judicial pel que fa als terminis de conservació de les sèries documentals, així com pel que fa a la destrucció segura dels documents quan la Junta així ho hagi establert, garantint sempre la confidencialitat de les dades. El complex arxivístic de la Ciutat de la Justícia gestiona mensualment més de 5.000 moviments entre sol·licituds de préstec i de consulta, sumant anualment més de 64.000 moviments. Els arxius de la Ciutat de la Justícia, els òrgans judicials hi ingressen o transfereixen anualment unes 30.000 capses d'arxiu que equivalen a més de 3 quilòmetres lineals de documentació. L'Arxiu Judicial Territorial de la Ciutat de la Justícia custodia la documentació més antiga i se n'encarrega de l'avaluació i tria. I en funció de les disposicions de la Junta d'Expurgació, ha de transferir els expedients judicials als arxius històrics dependents del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya o bé encarregar-se'n de la destrucció. A més, l'Arxiu Judicial Territorial atén les sol·licituds d'informació d'historiadors i estudiosos degudament acreditats, així com també de particulars que puguin tenir-hi un interès legítim. Els arxius de la Ciutat de la Justícia de Barcelona i l'Hospitalet de Llobregat contribueixen amb els seus serveis al bon funcionament dels òrgans judicials.